Noelia, la Carla, el Rubén i jo i anem a la classe de quart. Ara us explicarem els hàbits saludables per mantenir una vida sana. Esperem que ens serveixin els nostres consells. Moure's és divertit i saludable. Si esteu davant de televisió, ordinador o consola, perdreu la musculatura i es engreixeu. Per tenir una bona alimentació i no tenir càries, teniu de seguir els nostres passos. 1. Rentar-se les dents després de cada menjar. 2. Menjar carn, peix, ous, làctics, fruita, verdura i cereals. 3. Rentar-se les dents amunt i a baix suaument. 4. No s'han de compartir culleres, forquilles, gots ni tovallons d'altres persones. 5. No menjar dolços. 6. Anar al dentista un cop l'any. 'Hi ha alguns menjars que ajuden a mantenir el cos sa, com per exemple les fruites i verdures de color vermell, com per exemple les cireres, les maduixes, els pebrots, els tomàquets, els raves i les belarragues, entre d'altres. Els aliments que provoquen més al·lèrgia a la gent són llet de vaca, ous i fruits secs. Quan la gent menja aquest tipus d'aliment, la reacció pot ser diarrea, vòmits, erupció cutània i picor de pell. Quan el nostre cor està més accelerat de lo normal és perquè tenim por o estem més preocupats. Llavors, has de procurar mantenir el cos amb calma. El dolor abdominal normalment és una molèstia molt comuna. Ens pot fer mal de panxa si bevem aigua en mal estat o mengem aliments que provoquen gastroenteritis. No retenir l'orina més de 2 o 3 hores, així evitaràs malalties.
L'aigua és molt important per als ronyons. Es recomana beure 2 litres d'aigua cada dia. No es pot menjar aliments picants perquè fan que els ronyons treballin més del compte. És recomanat dutxar-se cada dia per no fer mala olor, tenir la pell neta i expulsar suor.